L'Ajuntament de Palma ha apartat dels càrrecs de responsabilitat dos coordinadors dels torns de capvespre i nit de la policia local des d'ahir. És una mesura cautelar mentre s'investiga la informació reservada que s'ha obert per esclarir el sopar que es va celebrar el 13 d'abril. Un instructor de la Conselleria d'Interior estudiarà les gravacions i altres proves. En acabar, podrà proposar sancions que podrien suposar deixar-los sense feina i sou o, en el cas més greu, l'expulsió del cos. Cualquier acto indebido se perseguirá desde el primer momento, pero siempre con las normas establecidas por la ley, porque precisamente estamos para esto, para hacer cumplir la ley. Si un policía no la cumple, se lo haremos, tendrá responsabilidades. Això perquè han pogut constatar que accediren al quarter de Sant Ferran tres policies locals que ara estan apartats del cos. Són Rafael Puiggròs i Alberto Juan, condemnats per assetjar a Sonia Vivas i Carlos Vallecillo. S'ha demostrat que es votaren el toc de queda més enllà de les 10 de la nit i se'ls ha aixecat una proposta de sanció per aquest motiu. Anar a acomiadar un company amb el que hagis pogut fer feina no és una causa justificada per votar-te l'estat d'alarma i per això el cap de policia ha aixecat les tres corresponents actes de sanció. Segons Cort, el sopar es va celebrar el 13 d'abril per acomiadar un company que se jubila en el seu darrer dia de servei. L'Ajuntament assegura que es va respectar l'aforament màxim d'aquesta sala situada dins del quarter. Un dels coordinadors que ha estat apartat del càrrec és Carlos Tomás, un agent processat a dos judicis per corrupció que s'enfronta a penes de 12 anys de presó i que va ser readmès per la policia local recentment.